un moment. Abans d'explicar què està ocorrent aquí, hi haurà que començar pel principi. So seductive. I take you to the candy shop. I let you the lollipop. Go ahead, girl, don't you stop. Keep going till you hit the spot. Whoa. Avui, en Tu cochera juicio, buscarem on està la cotxera del cotxe 10. Hola, senyor. ¿Usted sabe on està la cochera del cotxe 10? Disculpe. Y buenas, soy David y hoy visitaremos la cochera del coche 10. ¿Dijiste cochera al coche 10? En valenciano. ¿Es el coche 10? Si vienes a trabajar, sí, si no, no. 10. L'únic que fan és jugar al truc. Sols em tocarà a mi treballar. Sí que és un pal ben empeltat.